doncs, un altre cop, des de dades clíniques, allistats, ens n'anem als usuaris inclosos en un programa de salut. I en aquest apartat hauríem de buscar el programa de salut. El busquem, un pacient crònic complex, per exemple, acceptem, imprimim i ens sortirà el llistat que nosaltres tenim com a pacient crònic complex. Hi havia hagut una època amb problemes que en la part d'alertes clíniques ens sortien pacients que eren èxitus. Ara això ha desaparegut, però per més fiable des d'aquests llistats ho trobaríeu més correcte. Amb un MACA faríem exactament el mateix. Una altra opció de poder llistar pacients és des del CISAP. Busquem en els resultats de CISAP, des del DBS Form, i nosaltres podríem fer la tria, per exemple, que em llistés tots els PCC i els MACA,